A l'estiu, els retirs espirituals són més freqüents i augmenten pel bon clima. A Catalunya se'n fan molts, a molts espais, sobretot a les rodalies de Barcelona o en entorns molt rurals a Girona. A les Terres de l'Ebre ara comencen a fer-se'n. La proposta del Delta agrada cada cop més, tot i que de moment són insuficients. N'hi ha pocs, jo crec que quasi que no n'hi ha aquí al Delta. Penso que sí, penso que l'oferta sempre s'ha posat més Barcelona i Girona i jo crec que quan podrem donar a descobrir el que és el Delta de l'Ebre, jo crec que se'n farà molts més, que hi haurà molta més oferta. Sí, definitivament sí, perquè sempre veus obligat a marxar a les capitals i tenint un entorn com tenim, crec que no s'aprofita suficient. Al Delta de l'Ebre se n'han organitzat alguns ja. Són diferents i amb unes característiques molt peculiars. El que és la diferència entre un retir aquí al Delta de l'Ebre i altres que he pogut participar és l'entorn que tenim nosaltres aquí al Delta. Tot el tema dels arrossars és una cosa que és única i després tenim unes platges verges que realment propicien molt a que poguéssim fer practicar el ioga i la meditació i que poguéssim estar realment tots sols. I ja està. Bueno, també tenim tot el que és el tema del riu, que també ens ajuda a propiciar aquests entorns que solament els tenim pues, nosaltres aquí, al Delta. Durant el retir es visiten espais del Delta, es fan exercicis de meditació i s'acostumen a fer dietes de menjar saludable, tot amb l'objectiu de fer una pausa dins del ràpid i intens ritme que portem amb la vida.